aquest cervell inicial. I comença el partit. Pilota per Porto. La pilota enrere. Cap on a Castellví, que acaba d'entrar a la pista. Aquesta passada cap a Gemma Soler. Doncs ja només queden 5 minuts d'aquesta primera part, que ràpid ha passat. És un joc vistós, una bona final. De moment no arriben els gols, però s'està veient molt bon hoquei en aquesta final. I compta Gemma Soler. I gol, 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 gol de Gemma Soler. S'ha trobat la pilota i ha sabut molt bé què fer amb ella. Enviar-la al fons de la porteria de Clàudia Vicente. Això fa que Catalunya s'avanci davant Portugal. Aquí veiem la repetició, com li queda aquesta pilota a l'estic de Gemma Soler, l'aixeca, la pica i l'envia al fons de la porteria portuguesa. És el primer gol de Catalunya. Un golaç que ha hagut de decidir en qüestió de segons i molt ben solventat. I escoltem Elder Antunes. Mantén calma. É só para relembrar que ainda temos 30 minutos de jogo. Não queiram resolver isto nos próximos 30 segundos. Ok? Manter a frescura, lucidez, não abandonamos nada do que estamos a fazer. Temos 30 minutos, manter alta intensidade, alta organização defensiva, transições como estamos a fazer, estamos mais assertivos com o remate, estamos bem. De moment se li está resistindo o gol a Laura Pujoleda nesta Golden Cat. Sí, però a vegades sí que és una jugadora que ens té acostumades a gol, però és ella la que fa passades, exacte, la que busca espais, la que genera, vull dir que per molt que estigui acostumades a fer gols, és una jugadora que treballa molt, que genera molt. I gol, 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 gol de Joana Xicota en una acció espectacular d'Ona Castellví, que li ha fet pràcticament mig gol. I Joana Xicota s'ha trobat amb la pilota i l'ha hagut d'enviar al fons de la porteria de Clàudia Vicente, que estava totalment vençuda. Aquí veiem novament aquesta jugada d'equip. Gemma Soler cap a Ona Castellví. Deixen enrere les jugadores de Portugal i Joana Xicota, que supera ja a una Clàudia Vicente. Doncs Joana Teixeira, que estava en pista, no, cap problema. Doncs el que dèiem, aquella primera edició la va guanyar Catalunya davant d'Itàlia a la final, en la segona no hi va haver final. En l'última jornada es van enfrontar Catalunya i Portugal va guanyar gol. I acaba a dins aquesta pilota i acaba amb el tercer gol a Joana Xicota, que acaba aconseguint el tercer de Catalunya. Un gol que gairebé Clàudia Vicente no sap com ha entrat. Aquí veurem la repetició i anava directe, se la mira molt bé Joana Xicota. Busca l'espai i aquest rebot doncs per darrere, allò que dèiem, que a vegades si no estàs molt atent el porter perd la visió de la pilota i se l'acaba enviant a dins. Doncs això és el que ha passat amb aquesta pilota. Clàudia Vicente ha perdut la bola i ja l'ha vista dintre. Si parteixen la capitania del Palau i normalment són qui aixequen el títol. Hem vist en moltes ocasions que li han cedit altres companyes perquè acabessin aixecant el títol. Sofia Moncovio surt a la contra Portugal, contra Raquel Santos i gol. Gol de Sofia Moncovio. Se n'havien anat molt bé les dues jugadores. Ha vist perfectament Raquel Santos com Moncovio quedava descoberta, quedava amb un bon espai per llançar i ha acabat fent el gol de Portugal. Aquí veiem la repetició aquesta passada cap a Raquel Santos. Raquel Santos, una gran assistència. Estava sola davant d'Anna Salvat, que no tenia molta visió ja del que passava. I doncs ha acabat amb aquest gol de Portugal. Escoltem Elder Antunes. Aquí encara volen tots els 40 metres a tal largura a profunditat. Manter a solidariedade defensiva e o bloco focado no corredor central. Nosso objetivo é não sofrer mais gol. Torna a sortir Portugal, Inés Severino. Li volia passar a Catalina, que estava molt ben situada. Sí, ara poder Catalunya flaqueja una mica perquè Portugal està traient contres fàcils i treu contraatacs amb superioritats. Això vol dir que no hi ha balanç defensiu. I gol! Acaba en gol aquesta acció de Gemma Soler, que ha acabat a terra. Quina gran jugada personal de Gemma Soler. A veure si podem veure la repetició, perquè ha estat un golaç. Aquí ho veiem, aquí ho veiem. Gemma Soler, que venia disparadíssima. Se n'ha anat sola, se'n va, deixa enrere a Clàudia Vicente i fa el quart de Catalunya. Quin golaç de Gemma Soler.
Sí, de fet, a veure. Els dos gols d'aquesta segona part, tant de Joana Xicota com de Gemma Soler, sí, venen pel mateix pal. Sí. Pilota per Gemma Soler. És Berta Busquets qui condueix aquesta pilota enrere cap a Gemma Soler. I en aquesta final sí que ja podem dir que els tècnics han trencat esquemes, tot i que ara ens entra a la pista Laura Puigdueta. Segueix aquest canvi. Gol. I gol, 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 gol de Nara López. Una gran assistència de Gemma Soler i Nara López, que l'envia al fons de la porteria amb una gran rematada. Pilota que era a l'aire i l'ha rematada. Aquí veiem l'acció repetida. Gemma Soler se'n va, l'aixeca, la pica i la remata Nara López. Un pèl similar a un gol que ahir ja va fer a Nara López, que l'engaltava a l'aire. Doncs avui hi torna. Aquí veiem l'acció. Molt atent a aquest refús. Gemma Soler havia fet primer aquesta gran acció. Nara López ho tornava a intentar, la recupera aquí Leonor Coelho. Ha entrat fa poquet a la pista. Doncs mala passada perquè la talla aquí molt bé Gemma Soler. Quin partidàs avui de Gemma Soler. Bé, també d'Anna Salvat, que està sent també decisiva sota pals. Gol! I gol de Joana Comas. Gol de Joana Comas, que a punt ha estat de fer-se mal després d'ensopegar i topar amb la porteria. Arriba el sisè. Joana Comas, que també vol marcar en aquesta final. Aquí veiem l'acció repetida. Se n'anava sola i tota sola. L'aixeca, la pica i sorprèn a Clàudia Vicente, que aquí sí que no hi ha pogut fer res. Sí, un molt bon gol de la Joana, sí, sí. Aixecant i picant i bé, sentenciant una mica més el marcador. Sí que al principi del partit doncs havíem comentat que hi havia un pols. I ara es disposa a fer el tercer. Veurem si pot superar a Clàudia Vicente en aquesta falta directa. I va Gemma Soler. Buscava aquí amagar la pilota i no ha pogut superar Clàudia Vicente. Sí, ara canvien de llançadora i serà Joana Comas la que llançarà aquesta falta directa. Aquí veiem la repetició d'aquesta falta directa de Gemma Soler, que aquí les tornem a veure totes dues. La de Gemma Soler. Intentava aixecar-la, picar-la, però aquí sí que Clàudia Vicente estava molt... Ara qui disposarà d'aquesta falta directa? Hi va Joana Comas. Busca distreure Clàudia Vicente, se n'ha anat al pal aquesta pilota, farà una ni en l'altra acció, a bola aturada, cap de les dues faltes directes ha pogut transformar Catalunya. Aquí Joana Comas l'envia al pal i passa per darrere de Clàudia Vicente i la de Joana Comas, que la que ha estat és afortunada Clàudia Vicente aquí en aquesta acció, però que han oferit una Golden Cup espectacular. I s'acabaran emportant el títol perquè queden 10 segons. El públic ja aplaudeix, ja celebra aquest títol de Catalunya. Aquesta Golden Cup, la segona de la història de Catalunya. L'any passat Portugal va evitar que el títol fos pel combinat de casa. Ho celebren les jugadores de Catalunya, que s'acaben emportant aquest títol davant una Portugal que ha quedat en no res davant d'aquesta final, tot i que al principi ha estat plantant cara. Però Portugal és Portugal i potser esperàvem que fos capaç de fer alguna cosa més i en canvi Catalunya. Maria Barberà ara ha rebut les medalles de subcampiones, les jugadores de Portugal. I Berni Álvarez i Orlando Panza ja amb els trofeus per fer-los entrega de les jugadores. Li donen a Carla Font de Glòria i a Joana Comas i l'alçaran entre totes dues. I Catalunya, que és campiona d'aquesta Golden Cup, la tercera edició, el segon títol que suma Catalunya. L'any passat se'l va emportar Portugal, avui el que s'ha emportat Portugal és una bona golejada de la selecció catalana, que va guanyant per 6-1. Aquí celebren el títol les jugadores de...